in the middle of the Bible Belt, real strong family tree. Mama ran a boutique by herself, her dad was in the minor leagues. Minute that I met her, I could tell she's a woman I don't wanna lose. Benvinguts al Tenim. Anem a fer el Ice Baby, d'acord? Per A24 caus per B32, tac, tac, sense. Anem a fer tota l'explicació. I hem parlat A. Girem cap a mi volta. 7, 8. Un quart, juntem, un quart, juntem. Bany dreta, bany dreta, juntem. I surt esquerra, un quart, surt dreta, mitjà, perdó, un quart més i esquerra mitjà. Mitjà i piquem. Estomar. 6, on estem dreta, punta i girem. Mambo step dreta, coaster esquerra, triple step dreta, triple step darrere esquerra, giro dreta i esquerra, pes a l'esquerra, volta cap a l'esquerra. Pas, pas. I això seria el total de la part A. Repetim-la. 7, 8. Dreta, esquerra, bany, 2, 3, toquem. Esquerra, dreta, esquerra, piquem. 6, 2 step, punta, girem. Mambo step, coaster step, triple step, girem, igualem, volta a l'esquerra. Anem a comptar. 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 24 cames. Val? Què fer aquesta? Després de girar, recordeu que hem de començar ja un quart. 7, 8, un quart i ball a la dreta, toquem. Esquerra, dreta, esquerra, piquem. He fet una volta. 7, 8, 6, 2 step, punta, girem. Mambo step, coaster step, triple step, girem. Mitja i volta a l'esquerra. Això seria la part. Comptem-la. 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4 i 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Anem al tac. Sense caus. Posició inicial. El farem després de l'inici, dos parets i al final de tot. 7, 8, stop dreta, tanquem 2, stop costat, darrere i stop. Stop esquerra, tanquem 2, costat, darrere i stop. Stop costat, tanquem 2, costat, darrere i stop. Costat i stop, i stop, i stop, i stop, i stop. Dreta, esquerra, esquerra. Fem continuat. 7, 8, stop, 2, 3, stop, darrere, stop. Stop, 2, 3, darrere, stop. Costat, 2, 3, costat, stop. Stop, 2, 3 i 4. Contem. 7, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8. Migrarem per la part B. A la part B començarem. Farem mitja volta i després repetirem el mateix mitja volta més. Tornem a estar davant. Farem amb la cama dreta rocking chair, tornem més a l'esquerra i aquí llisquem dreta i esquerra. Tornem a repetir rocking chair i llisquem dreta i esquerra. I ara aquí farem twister kicks donant tota la volta sencera, mitja i mitja més. Twister kick i twister kick. I ens anem amb un ball saltat, ball, 2, 3, slide esquerra i piquem. Rocking chair normal, sense saltar, davant, darrere, mitja volta, stop, mitja volta, dreta, esquerra, repetim, davant, darrere, mitja volta, stop, i ara una miqueta en diagonal i abaixant-nos una miqueta farem 4 toestrats, toe estrat, toe estrat, toe estrat, toe estrat, i acabem el ball amb un taló, temps davant, punta darrere temps, taló davant, hook, taló, flip. Això seria
la part B. La part B només té una sola paret. La part A ja heu vist que hem girat. D'acord? Anem a fer-ho continuat, la part B. 7, 8. Davant i darrere, un quart i un quart. Davant i darrere, un quart i un quart. Twister, kick i twister, kick. I va 1, 2, 3, slide i juntem. Davant, darrere, mitja volta, stop, stop. Davant, darrere, mitja volta, stop. Punta, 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 taló. Dents, punta, dents, taló, hook, taló, flick. Això seria el tot. Anem a comptar-ho? 7, 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7, 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8 i... I aquest ball té dues A's, tac, dues B's. Quan tornem a començar farem una sola A de 24 més al final, que es convertirà, afegint-hi final, en una de 32. Repetirem les 8 últims. Per tant, farem dues A's, tac, dues B's, tornarem a començar una A, 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, això seria una A sencera, i afegirem al final 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Per tant, tindrem dues A's de 24 i una A de 32 afegint aquest final. Vale? Només passarà la tercera vegada que fem la A. Ja no hi haurà més A's. S'ha de dir que hi ha una part B que la farem amb un restant. Nosaltres farem una B amb un restant. En un moment determinat i farem 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8, 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 restant, sense canvis, a la meitat. Val? Hi ha un moment en què farem la B amb un restant.